Comença la campanya de sega de l'arròs al Delta. Una campanya marcada per l'afectació de fongs que apareixen a causa de les altes temperatures i humitat, com la piriculària o la plaga del Pugó. Un nou enemic per al sector arrosaire que preveu una important davallada de la producció. Benvinguts a l'informatiu al Dia Territori Xènia, és dimecres 22 de setembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Ajuntament d'Amposta ha proposat adquirir un vaixell elèctric a la petició de finançament d'accions turístiques municipals amb fons de la Unió Europea amb l'objectiu de posicionar la façana fluvial com el gran atractiu turístic de la ciutat. El baix recorreria l'Ebre i permetria explicar els elements patrimonials que es troben a la vora del riu, així com la història d'Amposta. No. Ja es poden votar les propostes que s'inclouran en els pressupostos de la Generalitat Valenciana per 2022. L'ampliació del centre de dia de Morella, el jaciment visigòtic del Mas de Sabater, la millora de la xarxa de camins rurals o la creació d'un parc públic comarcal d'habitatges i adquisició d'immobles són alguns dels projectes que han passat a la fase final i que es podran votar fins al pròxim 30 de setembre. Deltebre presentarà una reclamació a Endesa pel tall de llum que va afectar a més de 1.800 veïns del municipi durant hores este dilluns. Des de l'Ajuntament habilitaran un formulari perquè les persones afectades envien les seues queixes a la companyia elèctrica. La campiona d'Espanya, Sabrina Vega, disputarà 20 partides simultànies a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa aquest dissabte a partir de les 10 mitja. La gran mestra d'escac també oferirà divendres a l'Auditori Felip Pedrell la conferència Els escacs com a eina educativa. El delta de l'Ebre es troba en plena cega de l'arròs, una campanya marcada per una reducció en la producció a causa del fong de la piriculària ja conegut entre els pagesos, però també per un nou enemic, la plaga del Pugó. El Delta de l'Ebre es troba en plena campanya de la cega. Els tractors i altres màquines pesades circulen per les carreteres i camins del Delta per transportar l'arròs recent cegat. Una campanya que ve marcada per una davallada de producció a causa del fong de la pericolària i de la plaga del Pugó, un nou enemic per al sector arrossaire. Hi haurà una davallada de, de collita, de fet ja s'ha pogut constatar en les varietats més primerenques. Això és degut a l'afectació de, de fongs, que apareixen degut a altes temperatures i grans condicions d'humitat de, de i això afavoreix que apareixin aquests fongs i produeix una merma de, de collita. A més a més, també he pogut parlar amb companys del marge esquerre del, del Delta que està allà fent una, una plaga de pugó que no s'havia vist mai ara al Delta, que és nou, en el primer any que ens hi trobem perquè apareix molt tard a l'arròs i això de moment no es pot quantificar, però segurament acabarà causant també una davallada de, de quilograms d'arròs en varietats més, més tardanes. La Unió Europea imposa cada cop més limitacions en l'ús de fitosanitaris que permetrien acabar amb aquestes plagues. El sindicat, però, lamenta que en arrossos provenents d'altres zones amb menys controls no s'imposen els mateixos criteris. En que cada vegada els productes en que, de matèries actives que nosaltres podem lluitar contra aquests fongs estan més restringits, i bueno, eh, treballem en, tot lo que, en, en tots que... tot els productes que estan a les nostres mans, però ens trobem en, en que la Unió Europea ens pues, porta importacions d'altres països d'Àsia que no complixen les mateixes normatives que nosaltres. Llavors, clar, competir contra això és difícil. Estaria molt bé que poder lluitar amb les mateixes armes que els, que els països de fora o, o que, que els limiten o que estigui limitada la, la importació de, d'aquest arròs que no compleix les mateixes, els mateixos requisits de producció que nosaltres. El temporal al Montsió no va provocar danys importants a l'arròs, però sí ho va fer la pedregada del passat 15 de setembre, sobretot als arrossars propers al poble nou del Delta. La campanya s'allargarà fins a meitat d'octubre. L'Ajuntament d'Amposta vol aprofitar els fons Next Generation de la Unió Europea per adquirir un vaixell elèctric i convertir les cases del molí de cercos en un restaurant o hotel. El consistori continua apostant així per la restauració completa de la façana fluvial amb l'objectiu de posicionar-la com el gran atractiu turístic de la ciutat. El vaixell navegaria per l'Ebre explicant quins són els elements arquitectònics que formen l'Skyline Ampostí i quins per van tenir durant la història. Per tal que visitants i locals puguin gaudir de la millor vista possible de la façana fluvial d'Amposta, l'Ajuntament ha proposat adquirir un vaixell elèctric a la petició de finançament d'accions turístiques municipals amb fons Next Generation. L'objectiu del consistori és el de convertir aquesta part de la ciutat, que ja fa sis anys que es restaura, en el principal atractiu turístic de la capital del Montsià. L'embarcació, més sostenible que d'altres que operen amb la mateixa finalitat, té capacitat per a 100 passatgers i un cost de 800.000 euros. Recorreria l'Ebre i permetria explicar els elements patrimonials que es troben a la vora del riu i voltants, així com la història de la mateixa ciutat d'Amposta. Tenim algo cosa que ensenyar, no? que és es aquesta preciositat, que passa el pont pel mig, més, i que, lo que la idea és que faci un recorregut eh, ensenyant tota la façana fluvial i explicant la història d'Amposta de, també des del castell i també, eh, si convé, arribant fins a la Torre de la Carroba i explicant, per exemple, els fets de la Guerra Civil, no de la maniobra de, de distracció que va haver. El projecte sol·licita una inversió total de 2.300.000 euros per a la recuperació també de les antigues cases del Molí de Cercós, les quals es convertirien en un restaurant o hotel si la proposta quedés aprovada. D'aquesta manera, la restauració de la façana fluvial d'Amposta s'aniria completant a poc a poc. De moment, el consistori ja ha invertit un milió d'euros en les obres. S'ha restaurat l'arcada medieval, s'ha netejat tota la vegetació de la zona i la façana de l'antiga capella de Santa Susana i el baluar de les guerres carlines. Ara mateix s'està treballant en la celòquia del castell, una actuació vinculada a l'1,5% cultural, on també es vol incloure dins d'aquest marc normatiu la recuperació total de l'antiga capella de Santa Susana, declarant la façana com a bé cultural d'interès nacional. En un futur també es vol restaurar l'antiga inclusa del canal navegable Carles III. Fins al pròxim 30 de setembre, els valencians i valencianes podran votar les propostes que s'inclouran en els pressupostos de la Generalitat per 2022. Dels 125 milions d'euros previstos per a aquests primers pressupostos participatius de la Generalitat, finalment la ciutadania podrà decidir de forma directa sobre més de 100 milions d'euros que engloben un total de 96 propostes, 23 d'àmbit autonòmic i la resta per a les diferents àrees comarcals. Dins d'aquest pressupost també s'inclouen alguns projectes presentats per part de la Mancomunitat Comarcal Els Ports com la millora de la xarxa de camins rurals amb un pressupost de 2.500.000 euros, l'adquisició d'un parc públic d'habitatges i adquisició d'immobles als pobles de la comarca dels Ports, amb 1.200.000 euros o la visita d'especialistes sanitaris a les zones d'interior amb 15 milions d'euros. També han passat a la fase final projectes com la creació d'un polígon industrial de caràcter comarcal presentat per l'Ajuntament de Forcall i amb un pressupost de 18.000 euros o la creació d'un museu de l'Espardenya a l'aire lliure amb 15.000 euros presentat per l'Ajuntament de Villores. En aquesta fase final dels pressupostos participatius també trobem projectes que han sorgit de la iniciativa de particulars i entitats de Morella, concretament l'ampliació del Centre de Dia i la posada en valor del jaciment visigòtic del Mas de Sabater amb uns pressupostos de 250.000 euros i 65.000 euros respectivament. Des de l'Ajuntament de Morella animen a tota la ciutadania a participar i a recolzar les iniciatives que hi ha per Morella i la comarca dels ports perquè es puguen incloure en les inversions del 2022 de la Generalitat. I crec que és una oportunitat no?, que tenim tots els eh, ciutadans de la comunitat valenciana. Crec que és una molt bona iniciativa i si ara estem en la fase final en estos projectes és perquè hasta estos moments han rebut el suport que era necessari. Pues ara hem de donar, per dir-ho així, l'última empenta i que finalment pues estos projectes acaben aprovant i això només es pot aconseguir pues, si totes i tots els donem suport a través de la pàgina web. Ho hem informat pel servei de Morella Informa i també incidir que si alguna persona té alguna dificultat, alguna eh, consulta al, al respecte de, de com fer-ho, pues, se pot adreçar sí, a l'Ajuntament i també pues, en el valga la redundància, li, li, donarem tot el suport per a que pugui donar suport a aquests projectes que entenem que són tan importants i repeteix, ampliació del centre de dia, camins rurals, tema de vivenda, tema de patrimoni en el llaçament visigòtic, això són entre altres projectes i també explicar que tots els ciutadans tenim una limitació pressupostària per a escollir aquests projectes, en el cas de lo que són les comarques de d'Interior Nord del País Valencià, està al voltant de 5 milions d'euros i eh, totes les persones que accedixin a aquesta pàgina de participació, pues veuran que els distints projectes tenen una valoració econòmica i eh, evidentment pues el límit són això 5 milions d'euros que estan destinats per als projectes participatius a les nostres comarques. La Generalitat de Catalunya ha aprovat concedir una subvenció de 850.000 euros al COPATE, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, per al tractament de les plagues de mosquit i mosca negra dutes a terme al territori aquest 2021. Des de l'ENS valoren molt positivament aquesta quantia, però reclamen firmar un conveni per tal de garantir el servei mínim durant quatre anys. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha concedit una subvenció directa de 850.000 euros al Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, més conegut com a Copate, per a la preservació i el control de les plagues de mosquit i mosca negra que s'han realitzat al territori al llarg del 2021. D'aquesta manera, la Generalitat assumeix el 50% del cost dels tractaments, mentre que la Diputació de Tarragona i els ajuntaments implicats n'afegeixen la resta. És des de l'any 2000, en el cas dels mosquits, i del 2007 contra la mosca negra, que la Generalitat de Catalunya desenvolupa actuacions relacionades amb la planificació, supervisió, control i aplicació de tractaments contra aquests insectes. Tot i així, des del COPATE exigeixen un conveni a tres bandes per a garantir que aquestes operacions se segueixin realitzant any rere any. El que reivindiquem des del COPAT des de fa molt de temps és tindre un conveni. Un conveni a tres bandes, entre la Generalitat, la Diputació i en altres mateixos com a ens instrumental dels Consells Comarcals, per tindre garantia de quatre anys d'aportacions, però sobretot per poder tenir la seguretat administrativa de totes les coses que hem de fer. És a dir, nosaltres hem de fer molts de passos, de licitacions de producte, que són licitacions complexes, sempre hem dit que ni les mosquits ni els mosquits entenen de procediments administratius. Des de Barcelona asseguren que caldrà combatre aquesta plaga periòdicament al llarg del temps, però el compromís de signar un acord segueix encallat des d'abans de les eleccions del 14 de febrer. L'Ajuntament de Vinaròs rescindirà el contracte amb l'empresa encarregada de la gestió de la zona blava i parquins soterrats. La decisió s'ha pres amb motiu dels reiterats incompliments de les clàusules i condicions contractuals per part de l'empresa, a més de no realitzar l'abonament corresponent del cànon reflectit també en el contracte. Segons ha explicat el primer tinent d'alcalde i regidor de Governació, Marc Alvella, actualment hi ha dos expedients sancionadors oberts, el primer de 3.000 euros per desobediència als requeriments demanats per l'Ajuntament i el segon de 6.000 euros per no presentar el protocol de comunicació en el sistema de gestió del consistori, dos expedients que continuaran endavant tot i la rescisió del contracte. Pel que fa al deute que l'empresa té amb el consistori, encara no s'ha quantificat perquè falta resoldre l'expedient de liquidació que certifica la situació final d'aquesta. Malgrat això, si no s'arriba a un acord, l'Ajuntament emprendrà les accions legals i jurídiques corresponents per a reclamar el deute pendent. Mentrestant, el consistori ha previst tres possibles escenaris. El primer seria la suspensió temporal de la zona blava i pàrquing soterrat. El segon, suspendre temporalment la zona blava i gestionar directament des de l'Ajuntament els pàrquings soterrats fins a l'inici de la nova licitació amb la contractació temporal dels actuals treballadors i amb el manteniment també de les actuals condicions d'estacionament. I el tercer, posar en marxa un contracte menor amb una empresa per a la gestió dels pàrquings soterrats amb el manteniment en les actuals condicions. La zona blava també quedaria temporalment anul·lada. En el pròxim ple es portarà a debat la modificació del pla anual normatiu per introduir la planificació d'una ordenança general de prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari per al compravent de serveis d'estacionament a la ciutat de Vinaròs. Amb tot, el regidor Marc Alvella ha remarcat que es prendrà la que resulte menys lesiva per als treballadors i veïns de Vinaròs. L'Ajuntament de Deltebre ha presentat una reclamació a Endesa pel tall de llum que este dilluns va afectar al municipi. El tall que es va allargar durant unes hores va arribar a afectar més de 1.800 veïns i veïnes del municipi, comerços i restaurants. Des del consistori habilitaran un formulari perquè les persones afectades envien les seues queixes a la companyia elèctrica. El municipi de Deltebre ha patit una avaria elèctrica este dilluns, sobretot a la zona del centre de la Cava, que en determinades cases va arribar a durar gairebé 10 hores. També va afectar comerços i equipaments municipals com el centre esportiu del Delta, així com també altres zones del Delta de l'Ebre. En total, 1.820 vines sense llum. Van haver casos que van estar des de les 7 del matí fins a les 4 de la tarda sense electricitat. Ara, des de l'Ajuntament, presentaran una queixa en endesa pel tall de llum concret del dilluns, però també per les contínues averies que sofrís el municipi. És una cosa molt habitual, no? que cada vegada que hi ha algun temporal, haveries eh, constants i, i per tant des de l'Ajuntament pues, com sempre eh, reclamem a, en aquesta casa Endesa, que és l'empresa elèctrica pues, majoritària del sector, que, que faig les, les inversions necessàries per evitar aquestes situacions, no? perquè al final els pues, doncs, perjudicats acaben sent la ciutadania i com a Ajuntament hem de vetllar pels seus interessos. L'Ajuntament reconeix que Endesa ha realitzat inversions en els darrers mesos al municipi per minimitzar les incidències de les haveries, però demana a l'empresa que accelera els treballs per evitar noves haveries com la del dilluns. Des de l'Ajuntament de l'Altebre s'habilitarà un formulari per tal que les persones afectades puguen enviar la seva queixa a la companyia elèctrica. A la vegada, el propi Ajuntament de Tebre també presentarà una reclamació oficial i instarà a la Generalitat de Catalunya que actue per les deficiències en la prestació del servei per part de la companyia. L'Ajuntament de Castellfort continua treballant per millorar els serveis que ofereix a la localitat tant per als seus veïns com per als visitants. Ahir els parlàvem dels nous apartaments turístics ubicats al Santuari de la Mare de Déu de la Font i avui els parlem de les darreres actuacions que s'han dut a terme a la zona d'autocaravanes amb l'objectiu d'atraure més turistes. Castellfort millorarà la zona d'autocaravanes amb aigua, llum, asfaltatge i baranes de seguretat. Aquesta zona es va crear fa un any amb un pressupost de la Diputació d'aproximadament 30.000 euros, una xifra que ascendirà fins als 40.000 euros amb les actuacions d'aquesta darrera fase. L'any passat, en el pla provincial de la Diputació, vam crear una nova zona d'autocaravanes fent la zona d'aparcament, el desaigü i el punt d'aigua i en guany en una altra, altra fase fem l'accés la, el carrer, aprofitant també hem ficat aigua a tota la renquera de pallisses que hi ha ací i farem una barandilla de ferro per delimitar de la zona perquè vaig donar la carretera i hi ha un bon tall de roca i no res, ficarem també unes faroles solars i ja estarà acabat. Mm. Aquestes intervencions faran esta zona del municipi més còmoda i segura i al mateix temps permetran regular aquest tipus de vehicles que fins ara no tenien un lloc concret on aparcar. Ja, però així sempre van voltant eh, caravanes i que no eh, se fiquen a Sant Pere, a la Lloma, amb parelles aparquen, eh, aleshores pues, és un lloc ja, que estigui un poc més regulat i més, més clar. Arran la pandèmia, aquest tipus de turisme s'ha multiplicat. És per això que cada volta són més els municipis que compten amb una zona d'aparcament per autocaravanes. Ara, per ara, a la comarca dels ports hi ha dues zones, a Morella i a Castellfort, tot i que aquesta última encara no està inclosa als mapes oficials de llocs on pernoctar amb aquests vehicles. A partir d'aquesta mitjanit els locals d'OCIP poden obrir a exterior i fins a les 3 de la matinada. Es tracta d'una obertura parcial que arriba després de gairebé un any i mig amb les portes tancades. El sector reclama poder obrir en interior el més aviat possible. Aquest és l'interior d'un dels locals d'oci nocturn més populars a Tortosa. Des de l'inici de la pandèmia, fa un any i mig, el carrer de la té la reixa baixada a causa de les restriccions imposades al sector. Això ha provocat que el local pateixi danys i que s'hagi de fer una inversió per a una possible reobertura quan les mesures ho permetin, segons ha explicat el seu propietari Jordi Mauri. Quan un local està tancat té un deteriorament. No es cuida, eh, surten humitats, els ser locals insonoritzats no hi ha ventilació, sinó és que tu vas obrint contínuament i utilitzes totes les màquines. Tampoc estem per utilitzar les màquines d'extracció d'aires perquè doncs pues, gasta llum i hem d'intentar gastar el menys possible i no és només el eh, lo obrir, eh, sinó tots els diners que em gastaré pues, mantenint-lo local, ficant-lo en marxa una altra vegada. A partir d'aquest dimecres, els negocis d'oci podran obrir, però només en exteriors i fins a les 3 de la matinada. El sector lamenta que molts pocs locals ho podran fer, ja que no tenen espais a l'aire lliure. Bueno, Des del carrer de l'Havana realment no tenim espai exterior, o sigui que ens quedem una mica igual. La majoria de locals d'oci d'aquí Tortosa espai exterior no tenen, o sigui que ens quedem una mica igual tots. Si les dades epidemiològiques ho permeten, l'oci nocturn podria reobrir els espais interiors a partir del 15 d'octubre, amb passaport Covid i amb aforament limitat, una mesura reclamada per un dels sectors més castigats per la pandèmia. Està una mica a la baixa. Realment, les actuacions d'oci nocturn són nul·les ara mateix i l'oci nocturn està una mica anàrquic. La gent va a la seva i se munta la seva història i ja està. Pel que fa a la polèmica pels botellots, Mauri ha apuntat que és una pràctica ja instaurada i que difícilment s'evitarà amb la reobertura dels locals d'oci. la gran mestra d'escac Sabrina Vega, vuit vegades campiona d'Espanya i sotcampiona del Campionat d'Europa l'any 2016, disputarà 20 partides simultànies a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa aquest dissabte a partir de les 10 i mitja. La gran mestra d'escac Sabrina Vega, vuit vegades campiona d'Espanya i sotscampiona del Campionat d'Europa l'any 2016, disputarà 20 partides simultànies a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa aquest dissabte a partir de les 10. En el mateix escenari, a la mateixa hora, el jove jugador de Tortosí, Xavier Montpel, jugarà 10 simultànies contra xiquets i xiquetes, els quals rebran un petit obsequi. Els participants en aquestes simultànies seran components del Club Escacs Tortosa i d'entitats de la zona. A l'expectació que genera comptar amb Sabrina Vega, s'unirà la de poder veure en acció a un Xavier Montpel que fa unes setmanes va fer taules amb el llegendari Anatoli Karpov, dintre del marc del Festival de Xadres de Maia, o Porto va ser una gesta que va tenir molta repercussió mediàtica i va provocar l'admiració per l'actuació de Xavier. D'altra banda, també cal destacar que este divendres a les 7 de la tarda, a l'Auditori Felip Pedrell, Sabrina Vega pronunciarà la conferència Els escacs com a eina educativa, en un acte organitzat per l'Ajuntament de Tortosa amb la col·laboració del Club Escacs Tortosa, al que assistiran l'alcaldessa de la ciutat, Meritxell Roger, i representants de federacions d'escacs. Els escacs es troben en auge i cal remarcar que el Club Escacs Tortosa ofereix classes gratuïdes per a xiquets i xiquetes i alguns socis de l'entitat les imparteixen en centres educatius. Amb l'inici del nou curs, al setembre, també tornen les activitats esportives que proposa la comarca per als pobles del Matarranya. Unes 800 persones s'han inscrit en guany a alguna de les múltiples opcions que s'ofereixen. Un any més, el pilates reina entre els adults, mentre que el futbol continua sent l'esport més escollit entre el públic infantil. La comarca del Matarranya ha tancat ja el període de preinscripció a les propostes esportives per a la present campanya. I entre les novetats d'enguany hi ha Escalada Infantil, una iniciativa que es farà al Rocodron Comarcal de Montroig. Ho faríem per franges d'edat i per la i que tingueren el mateix nivell cada un dels grups d'escalada, de, vull dir, els més menudets en un grup i els més mitjans i més grans. Uh -huh. Veurem també el que hemos eixit perquè tampoc és una... el tindres que desplaçar a, a pobles, doncs, pues, com Calaceit i Massalió, que n hi ha gent que ha preguntat, però quan els dius que tenen que anar a Montroig, doncs, pues, bueno, potser ja, ja, se tiren un poquet cap atràs. La proposta d'escalada s'afegeix a una àmplia varietat d'activitats i que van des d'esports col·lectius com bàsquet, voleibol i futbito a altres individuals com són l'atletisme, arts marcials, tennis, escacs, patinatge, rítmica i zumba. Entre el públic adult hi ha gimnàstica de manteniment, defensa personal, tennis, preparació física, així com yoga, zumba i pilates. Des de tots los Deports que podem fer per aquí, per la comarca, que són els bàsics, que no necessites cap instal·lació especial, doncs, bueno, ho ofertem tot, i com també tenim els monitors, qualsevol monitor dels que tenim aquí a la comarca, tant els que han fet el grau superior com els que tenim d'INEF o, o de Magisteri, pode fer una iniciació a tots els deports més bàsics. El mínim d'inscrits per tirar endavant l'activitat és de 5, i des de la comarca intentem que es els màxims esports, sobretot entre els pobles més menuts. Enguany sembla que les inscripcions han tornat a repuntar després de la devallada de l'any passat a causa de la pandèmia. Aquest any hem notat que hi ha hagut un increment d'inscripcions i sobretot en gent gran, que l'any passat va baixar bastant, que és la, les activitats de gent gran. Aquest any ha tornat a remuntar i a repuntar una miqueta les inscripcions, per lo que han vist ara, eh? Vull dir, perquè encara tampoc no ha acabat de concretar, que ha tornat a, a remuntar una mica el que són les inscripcions d'adults, per tant, suposo que la gent a poc a poc pues, ja va tenint consciència de que se vol tornar a la normalitat. Esta setmana s'acabaran de tancar els grups i la setmana que veu la següent començaran ja les activitats esportives a tots els pobles. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 22 de setembre. Que tinguem una molt bona nit.